Bon vespre. Per posar fi a festes il·legals com les que hem vist aquests darrers dies, el govern vol aprovar en caràcter d'urgència un decret llei que especifiqui les multes per incomplir les normes sanitàries. Hi haurà més inspeccions i també servirà per regular les festes patronals i l'ús de l'espai públic. La presidenta del govern ha explicat els detalls als consells insulars, a l'Ajuntament de Palma i també a la Felip. Francina Mengol vol que tots hi col·laborin perquè es pugui aprovar com més aviat millor. Només a Mallorca, en la darrera setmana, s'han notificat 3 brots més de coronavirus. Són casos familiars, lleus, ningú no ha hagut de ser hospitalitzat, però s'afegeixen els 6 focus que ja coneixíem a Mallorca i Eivissa i que també continuen actius. La conselleria informa avui d'un cas positiu més per coronavirus en les darreres 24 hores. És a Mallorca. Del total de contagiats, ara mateix n'hi ha 134 que són actius. Són 3 manco que ahir. S'han donat 4 altres mèdics més i no han de lamentar cap altra mort. La xifra, per tant, es manté en 228 víctimes. El govern valora la possibilitat que l'ús de la mascareta sigui obligatori a l'exterior i encara que es pugui garantir la distància social, com ha passat a Catalunya. En aquesta comunitat, a partir de demà, no dur mascareta suposarà una multa de 100 euros. L'Institut de Medicina Legal de Palma no fa autòpsies des de fa dies. Els 2 auxiliars que s'encarreguen d'aquestes feines estan de baixa. Els sindicats, Comissions Obreres i CESIF denuncien que els familiars han d'esperar més per poder recuperar i enterrar els cossos dels seus difunts. Aptur, una de les patronals del lloguer turístic, diu que les reserves per aquest juliol estan al voltant del 65%. Els viatgers que prioritzen la seguretat sanitària ara cerquen cases i apartaments turístics perquè així eviten zones comunes i concentracions de gent. Cada autònom de la ciutat d'Eivissa podrà demanar ajudes de fins a 3.000 euros per poder fer front als efectes de la crisi econòmica derivada de la pandèmia. L'ajuda, conjunta entre el Consell, l'Ajuntament i el Govern, es rebrà ja a partir de dimecres que ve. Gràcies.